és que moltíssimes gràcies a tota la CUP, des de Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona, que ha sigut una setmana fantàstica d'entrar en contacte amb gent increïble, que ja coneixíem però potser no tant a fons, i que tota la feina que s'ha fet, com sempre, la CUP se fa col·lectivament, amb poc pressupost i amb totes les forces humanes, com si diguéssim, és el capital humà el que ens mou, i això és molt, molt important per tothom. En segon lloc, doncs, dir que aquí a la demarcació de Tarragona, de fet ja sabíem que ho teníem difícil, però que tot i així estem molt, molt, molt agraïdes dels gairebé 22.000 vots, almenys fins ara els resultats que sabem, que això ens dona una gran confiança per continuar, sigui aquest projecte o qualsevol altre que vingui, que naturalment la CUP sempre, com ja sabeu, tenim un peu al carrer i un peu a la institució, i que a partir d'ara, els que no hàgim entrat al Congrés, doncs continuarem amb els nostres llocs, amb les nostres assemblees, treballant per tothom, sobretot per fer front a la repressió, per fer front, és a dir, per continuar insistint en què volem una amnistia total i absoluta, no només pels presos i preses del 2017 i els exiliats i exiliades, sinó per tota la gent que tenim ara, que en tenim gairebé 40 i escaig, i que això realment és un propòsit de la CUP que continuarem lluitant perquè tot això s'acabi d'una vegada. I per un altre cantó, doncs dir també una mica respecte als resultats generals, diguem-ne, del que és l'Estat, que potser el més destacable i que tothom espera que en diguem alguna cosa és aquest ascens de Vox, doncs dir que de moment s'ha derrotat Ciutadans, que estem molt contentes que Ciutadans ha passat per darrere de la CUP, en molts casos, i que l'ascens de Vox només farà que incentivar encara més la nostra lluita, perquè tenim un enemic molt clar, un enemic feixista, racista, xenòfob, i que no tolerarem de cap manera que a cases nostres hi entri això. I per tant, això encara ens dona més ales per voler marxar d'Espanya corrent, d'aquest estat que ens ofega, i que continuarem batallant com és natural per això, i per tant volem, de totes, aconseguirem tenir el dret de l'autodeterminació i arribar a la independència de Catalunya i de tots els països catalans que ho desitgin. Per tant, nosaltres continuem així i no podem dir que aquí a Tarragona hàgim tingut el resultat que hauríem pogut obtenir, però sí que reconeixem que estem molt contentes pel suport que han tingut i perquè, com a mínim, de la CUP hi haurà algú al Congrés i quan la CUP hi és passen coses i, per tant, doncs continuarem amb el nostre lema i serem ingovernables.